allà de l'hotel, fresqueta, amb màniga. Possiblement arribem amb pluja, a Lletja. Sobre els 17 graus estem. Cap allà. Va cap allà. Cap allà. No.
un conte de fades. Aquest és molt llarg, però portem impermeable, no plou com l'altre dia aquell a dintre, portem llum, però també hi ha llum. Seguim. Portem un bon rato. Ai! Un quilòmetre un bo. Seguim. Se'ns han d'obrir els llums. Estem fosques. Ai! Ah! Aquí no hi ha llum? Ja, espero que la fase final. Aquí ja portem més d'1 quilòmetre. Anem cap al segon. Tenim llum, mentre que ens ha plogut.